L'espai Paisatge i Oratge ens porta avui a la conca mitja del riu Túria, a la comarca dels Serrans, on el paisatge ens ofereix profunds i estrets congostos. Allà trobem la població de Xulilla, en un vessant del marge esquerre del Túria, a l'abric d'un turó, coronada pel seu castell, en un emplaçament estratègic des d'on es domina el pas entre la planura de Villar al nord i el caixer del riu al sud. El clima de Xulilla, de la part més oriental de la comarca de Serrans, el podem considerar un clima de transició per diferenciar-lo de les comarques o poblacions de la costa, de les comarques també de l'interior de la província de València. De fet, si fem una comparació, la temperatura mitjana anual, la precipitació mitjana anual o la rosa dels vents de poblacions com València, Xulilla o Utiel, veurem algunes diferències. La temperatura mitjana de la ciutat de València anual és de 10,7 graus, la de Xulilla, la zona intermèdia, està entre 15,6 i en les zones més interiors, a la plana Utiel-Requena, trobem una temperatura mitjana anual de 13,3 graus. Pel que fa a les precipitacions a la ciutat de València, la mitjana anual de precipitació està al voltant de 454 litres per metre quadrat, a Xulilla no arriba als 400 litres i en canvi a la plana Utiel-Requena trobem xifres, valors per damunt dels 400 litres per metre quadrat. I també veiem diferències en la direcció dominant del vent. En la rosa dels vents de la ciutat de València predominen els vents d'origen marítim, mentre que en les zones del centre i interior de la comunitat valenciana guanyen preponderància els vents de l'oest o del nord-oest. Geològicament és una zona molt atractiva, amb una intensa tectònica de plegament i fractura. El riu Túria s'ha encaixat en les roques calcàries, modelant congostos de parets molt altes que serpentegen entre canons de cinglos. El riu penetra pel nord-oest, pel denominat Estret de Cinglos, on forma una profunda falç entre les muntanyes de la Carrasquilla i la Pedriza. Discorre durant uns 4 quilòmetres fins als Calderones, en els voltants de la població de Xulilla, lloc des d'on el riu torna a obrir-se en una vega més extensa. Cal destacar el Salt de Xulilla, tall molt estret en el qual el riu passa per un tall de 160 metres d'alçada i 10 metres d'amplària. Este tram es pot visitar mitjançant un recorregut de sendes recolzat per ponts penjants de gran interès. En 2007, Los Calderones fou declarat paratge natural municipal. Amb una superfície de vora 540 hectàrees, s'estén des de la presa de l'embassament de l'Origuilla fins al barranc de Falfiguera. Allà podem trobar bosc de ribera al voltant del riu i dels seus afluents, vegetació rupícola als murs de congostos rocosos i terreny forestal on predomina el pi blanc, la coscolla i el llentiscle. La fauna també presenta molta diversitat. Podem veure corbs, ballesters, xoriguers i rates penades a les parets rocoses, però també està present a la zona l'àguila de panxa blanca i el gaig. Vora riu hi ha exemplars de granota comuna, tortugues de rierol i fins i tot podem trobar llúdries. Entre els peixos destaca la madrilla del Túria. Carrerons estrets i regulars costeruts ens permeten visitar esta població serrana d'origen musulmà que va néixer al voltant del castell amb una posició estratègica que li permet divisar la vall del Túria. Les activitats econòmiques de la població han estat lligades històricament a l'aigua. D'època islàmica daten les séquies que antigament les preveia d'aigua l'assut del Toll Blau i que avui en dia prenen l'aigua del canal de la hidroelèctrica. També s'aprofitava la força motriu de l'aigua per a la producció d'energia hidroelèctrica i per a moldre el gra mitjançant molins fariners. Xulilla presenta atractius turístics íntimament relacionats amb la natura. A més dels canons del Túria, destaquen les coves del Gollisno o el Tresor, les pintures rupestres al barranc de la Falfiguera, a més d'un fum de rutes senderistes i abundants vies d'escalada. També podem fer la ruta que feien els treballadors que van construir la presa de l'embassament de l'Origuilla gràcies als ponts penjants que travessen el Túria, coneguda com la ruta dels Pantaneros. Aigües avall ens topetem amb l'embassament de l'Origuilla, de 71 hectòmetres cúbics de capacitat. La seva finalitat és servir de contraembassament a la presa de Benajever i laminar les avingudes.
S'utilitza per al reg de l'Horta del Túria i el proveïment d'aigua per a la ciutat de València. El pantà també és un referent de la pesca esportiva i el seu embarcador i la rampa d'accés permeten la navegació recreativa de piragües i caiacs. Un paisatge modelat pel Túria que no ens podem perdre.